L'handbol Maresme Llavaneres va perdre en el segon partit de la fase d'ascens per 29-31 davant del Polinyà. Aquest equip era el que arribava en aquesta fase com a millor primer classificat de tots els grups de la segona catalana i el Llavaneres li va plantar cara en tot moment. Va fer un gran inici partit i dominava per 10-6 davant. I en el Polinyà s'ha de tenir en compte que hi havia fins i tot un jugador que havia estat a la màxima categoria estatal, a la Lliga Sobal, i altres molt bons jugadors amb una plantilla magnífica. Van reaccionar l'equip vallesà i va arribar al descans amb un empat a 17. A la represa es va mantenir la igualtat i amb un 26-25 una recuperació de pilota de l'equip local va permetre un contraatac que no es va acabar amb gol, malauradament, i això va permetre que el Polinyà fes després un parcial de 0-2 i es posés per davant. A partir d'aquí, una certa precipitació en algunes accions va impedir que es pogués aconseguir almenys un punt. La setmana que ve, el dissabte, l'equip llevanerenc torna a jugar a casa contra el Sant Quirze B, filial d'un equip de Divisió Plata, a les 19 hores de la tarda. Per la seva part, l'equip femení cadet, que està jugant la fase d'ascens a Lliga, la fase final de Lliga Catalana, va empatar 38 gols amb les franqueses. Aquest resultat li serveix per mantenir la tercera plaça i està en posició de poder jugar al Campionat d'Espanya.